Situació meteorològica, de moment, de calma, d'estabilitat. Demà tindrem alguns canvis, el pas d'un xicotet front, que fins i tot de vesprada i durant la nit podria deixar algunes precipitacions de caràcter dèbil. Dissabte recuperem el sol, bufarà vent de ponent i pujaran les temperatures. Però atenció, perquè a partir de diumenge es confirmen els canvis. Eixa borrasca que despenjarà des del nord de l'Atlàntic i que ens afectarà l'inici de la pròxima setmana. I fins i tot podríem tindre una setmana fallera marcada per la pluja. Ara comentem en les previsions. De moment avui veiem les imatges del satèl·lit Meteosat com este matí hem tingut el pas d'alguns núvols una miqueta més compactes, a partir de mig matí s'han trencat i al llarg del dia tindrem pinzellades de núvols alts que no tindran cap conseqüència. Les temperatures mínimes bàsicament han pujat un o dos graus a les zones més interiors i s'han mantingut sense canvis en punts de la costa. Apenes alguna gelada puntual a les zones més interiors del sud de Castelló. Dos graus per avall de zero, han marcat els termòmetres al Toro i a Barraques. I a bona part de les zones més interiors de Castelló, València i Alacant, temperatures entre 0, 1 o 2 graus. I en punts de la costa, les temperatures més altes, 10, 11 graus a Benidorm, a Altea i a Torrevieja. I a les capitals les temperatures han pujat un grauet respecte a les d'ahir, situant-se al voltant de 7 o dels 8 graus. Avui, poques coses a destacar, eixes pinzellades de núvols alts, pocs canvis en les temperatures. Potser ens interessa més el donatge que farà de cara a demà, perquè es creuarà un front de núvols. En principi el matí serà assolellat, a partir de migdia tindrem el cel més carregat de núvols i no descartem que a partir de migdia i de cara a la vesprada nit el cel quede més cobert i tinguem precipitacions que en principi seran de caràcter dèbil i més probables en punts del nord i de l'interior. I durant la nit i matinada, eixos núvols més compactes, eixes precipitacions de caràcter dèbil, tocaran també punts de la costa. Les temperatures no patiran canvis, ni les mínimes ni les màximes. Dissabte, una volta es creu el front, el dia començarà pot ser més fresquet en punts del nord i de l'interior. Les temperatures pujaran en punts del litoral. Bufarà vent de ponent, el dia serà clar, assolellat i fins i tot tindrem temperatures al voltant o per damunt dels 20 graus. Però diumenge comencen a notar els canvis. El matí serà assolellat amb intervals de núvols, es despenjarà la borrasca que va a la zona del sud-oest de la península i de vesprada es enviarà núvols que deixaran el cel més ennuvolat i les primeres precipitacions en punts de l'interior. I a partir d'aquest moment haurem de seguir molt de prop com evoluciona la situació meteorològica, perquè dilluns, si la borrasca se situa al sud-oest de la península, començarà a enviar-nos franges de núvols, vents del sud-est que aniran reforçant-se i precipitacions que cada volta es farien més generals. I depenent del model que mirem, donem pluja per a tota la setmana o podria començar ja l'horatge a estabilitzar-se a partir de dijous. Però a l'inici de la pròxima setmana, la pluja sembla que la tenim garantida.